trobem molts consoladors al llarg de la història. Fins ara s'ha dit que aquests consoladors només els fan servir les dones. Mentira podrida. Els homes també els feien servir, La raza es un invento de la biología, pero sigue siendo muy tristemente una realidad social. El que marquem és l'ADN en rosa i la cèl·lula en verd. I llavors podem veure com la cèl·lula es divideix. El secreto es que lo que parece una flor realmente son decenas o cientos de flores. Nuestro sistema inmunitario se basa en una característica que le podemos distinguir. Tengo que distinguir perfectamente lo propio y no atacarlo, y distinguir perfectamente lo ajeno y atacarlo. Unes estructures que són magnètiques i que s'han fet servir, s'han manipulat de tal manera que aconsegueixen moure un esperma i portar-lo a l'òvul. Un pulsar es una especie de neutrones donde la emisión está como concentrada en dos rayos de luz, aquí como una espada láser. Què és una espècie? Què és un híbrid? Un híbrid és una espècie... On posem el límit realment? Doncs no se sap ben bé. En aquest cas tenim individus famosos com per exemple Sappho de Lesbos, una poetessa del segle VII abans de Crist, donde el nom lèsbic, que és ella de Lesbos. Sin embargo, a lo largo del tiempo, mucha gente ha intentado encontrar diferencias dentro de nuestra especie, utilizando rasgos fenotípicos, prejuicios sociales o socioeconómicos. Marquem el calci en una biomolècula que es torna fluorescent quan l'unim al calci i podem veure les onades de calci a tot arreu del teixit. De la orquídea de Darwin, que tiene un espolón de 30 centímetros, que solo se deja polinizar por una polilla que tiene una probóscide de 30 centímetros. Las células tumorales son muy listas y entonces lo que hacen es voy a modificar todo, voy a ocultar mis receptores, voy a crear un microambiente para básicamente que no me pillen y continuar creciendo. Però enguany, el Premi Nobel de la Química va ser per als que van sintetitzar els primers quantum dots. Llavors, sense color, amb colors. La verdad es que hay en el universo objetos más pesados y que distorsionan más el espacio-tiempo de un agujero negro, y este objeto es un plato de calçots porcena, que la célula es súper pesada. Que estem, persones queer, persones que estem fora del sistema cis heteropatriarcal, demostrant que podem fer ciència. Això és una cosa que el meu jove, per exemple, 13 anys, hauria valorat moltíssim. Tenim penis a tot arreu. Science Queers.